Que a l'adolescència jo crec que et planteges les teves motivacions i què és allò que t'agrada, i poder els continguts acadèmics no és el que amb ells més els agrada, i per tant doncs, tot allò que els expliquen a l'escola doncs, no és el que ells els motiva a estudiar. D'alguna manera, si tu no saps el que vols fer, no li veus amb cap mena de profit en allò que estàs estudiant, perquè dius, per què estudio, per exemple, història, no? Si jo no sé el dia de demà si la història a mi em servirà d'alguna cosa amb el que jo vull fer, perquè ara mateix no sé què vull fer, no? El baix rendiment acadèmic, és a dir, que les notes doncs, o bé disminueixin o bé mai hagin sigut molt altes. Tu, el nen o nena o adolescent, veus que a les tardes no fa res de feina, és que aquí hi ha alguna cosa que no està funcionant. Ajudar-los, poder, a fer-los com més entretingut aquest estudi. Igual hi ha un pare que li encanta la història i el pot ajudar. No t'agrada gens mates, però intento ajudar-te jo, com fer-los molt aquest acompanyament també des de casa, però des de la comprensió, no des de la imposició. I que se sentin escoltats, que se sentin entesos i que no m'estan jutjant per no estudiar, no m'estan fent sentir malament. El que contribueix és encara a desmotivar-los més. En una aula hi ha molta diversitat d'alumnes, hi haurà el que, això passa, el que estudia poc i treu molt bones notes, el que necessita esforçar-se molt i no aconsegueix poder treure mai aquesta tan bona nota com a l'altre que no ha estudiat, no? I a cada un se l'ha d'acompanyar diferent. Llavors, si tu ja compares, no? Igual a un en mates, és que el pobre treure un 6 ja és com si hagués tret un 10, com aquell qui diu. I tu ja el compares amb el que sempre treu 10, és una comparació poc justa. Valora-li el 5, perquè potser aquest 5 val més que l'altre que ha tret un 10 i que no s'ha esforçat gens. Des de l'escola, doncs, a vegades també es tendeix a desmotivar els alumnes amb comentaris que a vegades es fan sense pensar, però que poden afectar realment. I més el que dèiem a l'adolescència, no? Que és una etapa de creixement, que s'està formant la identitat, ets més autònom, busques més la independència. Aleshores, la falta de motivació està més accentuada perquè també et planteges més coses. Estic estudiant per què el dia de demà vull estudiar això o vull treballar d'això. Si no me'n surto, és més gran la desmotivació. Doncs a l'adolescència justament jo penso que l'entorn social sí que hi té un paper molt important. D'una banda, els amics, penso que poden influir positivament i no tan positivament, en el sentit que si el teu grup d'amics és un grup d'amics doncs, que estudia, està motivat pels estudis, doncs igual a tu et pot fer veure de dir, bueno, va, m'hi poso, no? Que si m'hi poso puc seguir endavant, i et compares, a l'adolescència et compares molt, i els grups d'amics és un suport molt gran. Igual l'entorn familiar, no? Al final la família és un entorn important que per molt que sembli que l'adolescència per un adolescent quedi com en un segon pla, no és així, sinó que realment per ells també té molta importància el que els pares pensin d'ell, els comentaris que puguin fer. No? Si és la família doncs et motiva, et recompensa positivament, això que dèiem, et comprèn, t'acompanya, et pot ajudar a que la motivació, tot i no ser-hi massa, doncs, bueno, puguis anar tirant endavant. Al final, si no hi ha salut mental, si hi ha ansietat o hi ha depressió o hi ha fòbies, tot això repercuteix després en els estudis. I si una persona doncs, està molt estressada o hi ha molta ansietat, possiblement aquesta persona, els seus esforços van a gestionar tot això i no dedicar esforços a poder, no? A estudiar cada tarda, perquè jo tinc altres coses a gestionar. Si estudio el que té sortides però no m'agrada, quins beneficis tindré i quines coses, no? Quins pros i quins contres, i el mateix amb l'altre. Si estudio el que m'agrada però no té sortides, quins pros i quins contres tindré, i a partir d'aquí prendre la decisió. És important, d'una banda, tenir clar que no tothom segueix el mateix camí. Fins a l'ESO, diria jo, seguim un camí molt marcat, que és el que ens estipulen, no? De primària a l'ESO, i un cop acabes l'ESO sí que tens diferents camins a triar. Llavors aquí sí que a vegades hi ha una mica de pressió de has de triar aquest o has de triar l'altre, perquè et sembla que un és millor que l'altre. Diria que tots són bons, no n'hi ha dos iguals, i el mateix amb la carrera. És a dir, hi ha gent que diu abans de començar la carrera faig un any d'estudiar anglès o marxar fora perquè no sé què vull fer, un altre començarà la carrera i després canviarà, i relacionat amb això penso que també és important tenir clar que no passa res per equivocar-se. I penso que és molt sa poder-se equivocar i dir he triat això però m'he adonat que no és el que era. I penso que és de molt valent també adonar-se'n i decidir fer un canvi. El dir m'he equivocat i no passa res, no vol dir que per equivocar-me ja no tingui tantes oportunitats, no, al contrari. Igual en tens moltes més que algú altre que potser no se n'ha adonat d'això.